La leptina és el principal element diferenciador de la llet materna, una hormona que diferencia de la llet artificial protegeix el nadó de les futures. Obesitat, diabetes, algunes malalties cardiovasculars, de manera que està considerada la lactància materna molt més beneficiosa. Entre un 70 i un 75% de les mares de les illes trien donar el pit a l'infant en lloc del biberó, una xifra molt bona respecte de la mitjana de l'Estat. No és una cosa per triar, perquè lo normal és donar pit. Som mamíferes. És com si em diguessis que és millor respirar directament o que et posin una mascareta amb oxigen que hi ha, no? Pues dius, home, respirar naturalment. Els experts recomanen que l'infant s'alimenti exclusivament de la llet materna fins als 6 mesos. Després i fins als 2 anys s'ha de complementar amb altres aliments. Els problemes moltes vegades és de falta de, o de que la forma de succió no és adequada, si no succiona correctament no s'alimenta prou bé, no guanya prou pes, la mare se sent una situació de frustració, però que no pot aconseguir fer el que volia. Alletament matern més que un aliment és el lema del 6è Congrés de la Federació de Grups de Suport a l'Alletament, que pretén promoure aquesta pràctica i conscienciar-ne la societat.